la jornada. Esteu participant en vivo amb un cercle de diàleg, o sigui que avui farem una experiència on tots som participants, encara que hi ha uns convidats representants dels col·lectius que hem comentat abans que representen a persones amb certa vulnerabilitat que estan en el cercle, diguéssim, mare, en la primera fila. Bé? Després nosaltres ens configurem al voltant i també participarem en algun moment que ja ens donaran part les facilitadores. Val? És a dir, que estem participant en una experiència, és un grup de treball, és un grup de treball on tots estem participant i on s'establirà a partir d'unes preguntes que faran les facilitadores un diàleg, per això es diu cercle de diàleg, i d'aquest diàleg extraurem aportacions que ens ajudaran també a nosaltres a poder valorar i ampliar la mirada de què passa si s'implementa un programa o un procés amb víctimes substitutòries. És a dir, que com deia abans el company, en Paco, pues, a vegades no tot és oh, que bonic i com miro en perdices, no? Sinó que potser també hi ha contrapunts que crec que és interessant que surtin justament perquè ens ajudaran a afilar més prim la tasca que portem a terme, a la qual esteu avui tots convidats. Bé, us aviso que serà una activitat densa, però crec que molt interessant. Bé, les companyes que seran les facilitadores d'aquest cercle són Maria Munné, que és experta en dinàmiques grupals en mediació i a més codirectora del màster de la Pompeu Fabra, i Màriam Menéndez, que és membre de la comunitat pràctica de la comunitat pràctica de mediació penal juvenil i mediadora de molts anys, molta experiència. Com a convidats, repasso, un momentet, que no em vull oblidar ningú. Tenim en Francesc Reina, de l'Ajuntament de Badalona, tenim el senyor César Planes, de Riba, advocat del grup Corte Inglés, tenim la senyora Joana Quiñonero Muñoz, agent de l'àrea central de mediació, negociació i responsabilitat social de Mossos d'Esquadra, Maria Pilar Polo Polo, responsable de relacions institucionals Fundació Vicky Bernadet. Tenim a la senyora Carme Gil Román, magistrada de la secció tercera de l'Audiència Provincial de Barcelona. Tenim Laura González Tejedor, responsable de l'assessoria jurídica del casal Lambda de LGTBI. Tenim a la senyora Àngels Grado Pérez, coordinadora pedagògica de l'Institut Escola Altet de Rubí i formadora de formadors en convivència, mediació, gestió positiva de conflictes i pràctiques restauratives i presidenta de l'associació Convives. I també tenim el senyor Fran Jodar Martínez, psicòleg, del programa d'atenció a víctimes del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic del servei que avui representem també. I sense més preàmbuls, dono pas a Maria. Bon dia a tots. Iniciem aquest cercle de diàleg amb peixera pur per grup gran. Si alguns heu viscut peixera amb grup petit, té algunes diferències. Aquest és amb grup gran per dues hores, per tant farem el que podrem amb dues hores amb un diàleg de peixera pur. Hem escollit aquesta metodologia perquè és una metodologia, el cercle de diàleg, el que veurem a dintre i en tot cas amb més petit, que dins de les metodologies restauratives es fan servir. I per tant avui parlarem tant de la víctima substitutòria com també ens emportarem un aprenentatge del que és aquesta metodologia que farem entre tots. Com deia molt bé la Laura, aquesta és una metodologia feixuga. Si algú avui es pensava divertir-se molt, a més es fa amb un grup de treball, quan tenim l'atenció d'una víctima i d'un infractor, la família de la víctima, la família de l'infractor, evidentment el temps passa amb un altre ritme, perquè les emocions són molt fortes. Avui l'objectiu real
de la víctima substitutòria, evidentment, és que els grups d'experts que estem aquí i tots els participants d'una altra manera, amb pregunta tancada de sí o no o amb alguna paraula, participarem de les bondats i no bondats que pugui tenir iniciar un programa amb víctima substitutòria. Per tant, l'objectiu del nostre treball és veure aquestes potencialitats i dificultats de portar un programa de víctima substitutòria, compartir-ho entre tots i emportar-nos tots els coneixements per seguir treballant en aquesta guia. Aquest és l'objectiu. Quan és un grup de treball, evidentment té un apunt de més feixuc, perquè la paraula mateixa ho diu, és grup de treball. I treball té una part feixuga. Per tant, això, i això què implica? Implica una cosa molt interessant en mediació. Implica escoltar-nos. I veurem que aquesta metodologia d'escolta, doncs, és una metodologia que dona un temps a cada un dels participants, màxim 3 minuts. Sempre es fa amb el mateix sentit, el sentit de les agulles del rellotge. Per tant, sempre comencem amb el Francesc, sempre acabem amb el Franc, ells ja ho saben. Jo dic que els hi toca la Xina, aquí, per començar sempre amb un i acabar amb l'altre. Igualment, quan obrim en el grup gran, començarem per la Laura, tirarem i anirem corrent fins a arribar a la Mar, a la Mar, que serà l'última que parlarà. Per tant, sempre ho fem seguint les agulles del rellotge. És com amassar. És com amassar continguts. Quan nosaltres diem per què es fa, seguint les agulles del rellotge, doncs és com anem amassant els continguts. Farem tres preguntes. Aquestes tres preguntes tenen tres moments cada pregunta, si no quatre, de moment en farem tres. Tenim dues hores, una hora 45, per anar-ho tirant endavant. I comencem com es comença tot procés restauratiu, dient que em sembla que tothom que està aquí ve de manera voluntària. Això esperem, És a dir, si algú no ve voluntàriament, que ho digui. Per tant, aquesta és la norma primera de començar qualsevol activitat de mediació i de procés restauratiu. Això és voluntari. I, a part, no és confidencial. Això sí que ho haig de dir. Aquest no és un procés confidencial. A part, algunes persones inclús seran gravades, serem gravades, i per tant, de la confidencialitat aquí n'escapem amb tot el que això pugui comportar. I, per tant, sempre quan un procés no és confidencial, s'ha de dir que tothom ha de ser conscient per dir o no dir allò que no vol que se sàpiga. Per tant, aquesta és una característica típica dels processos no confidencials. El rol de la Màriam i el meu és el mateix rol en doble cara. Diem que som la mateixa persona amb doble cara, per això ens posem juntes. I la meva part és la de parlar i la part de la Màriam és la d'analitzar tota la conducta no verbal. Si creu que té interès el seu anàlisi, la porta. Si creu que té més interès que la gent segueixi parlant, deixa que la gent parli. I diré una cosa que crec que és interessant saber, que la part d'allà, de la Màriam, i tots els que estiguin assentats allà, s'emporten més part d'ansietat, perquè aquí puguem funcionar, que som els que parlem, en principi. Per tant, la part, ja que ensenyem una mica de metodologia, del mediador, no verbal, diguéssim, és la part del mediador que atén a tot el que passa al nostre entorn i, per tant, agafa més l'ansietat de grupal. Ens deia la Pilar, mai havia estat en un foro d'aquestes característiques on tinc gent al darrere. És que quasi tots tenim gent al darrere i els que no tenim molta gent a davant, que també és molt preocupant perquè no escolto massa bé. Per tant, ningú té una situació absolutament còmoda en un cercle d'aquestes característiques peixera. Aquesta situació de no tenir una posició absolutament còmoda, doncs clar, crea ansietat. Dir que no tenim ansietat grupal, doncs no és veritat, no estem còmodes del tot, però estem en un grup de treball. I aquestes serien les normes. Com nosaltres actuem? El contingut, com tot facilitador o mediador, en aquest cas el contingut nosaltres no el valorem, no diem que és millor o pitjor, sinó que el que fem és ajudar a la posada en ordre d'aquest diàleg i a fer que flueixi des de dos conceptes, com diria Galton, amb diversitat, i això què significa? Que tothom pugui donar la seva perspectiva, les seves opinions, i amb simbiosi. Simbiosi que significa, doncs, que tots puguem treballar conjuntament. Per tant, diversitat i simbiosi, com diu Galton, són les dues característiques per construir alguna cosa conjuntament. Per tant, jo no m'estendré més.
Començarem no amb la primera pregunta, sinó en una de les preguntes importantíssimes amb tot cercle de diàleg, que és qui és cada un i per què està aquí. Independentment que se'ns hagi presentat, sempre que iniciem un cercle de diàleg, la persona ha de dir per què ha decidit venir. Si fos en un àmbit restauratiu, per què ha decidit venir el pare, per què ha decidit venir la mare, per què han decidit venir els amics, per què ha decidit venir algú de la comunitat. En aquest cas, perquè hem decidit venir com a experts, que podem aportar al cercle o pensem que podem aportar, i després ja farem les tres preguntes. Les normes són molt dures perquè tot funcioni. Per tant, si algú s'excedeix dels seus 3 minuts, que esperem que en aquesta primera presentació ningú faci més d'un minut, és de qui sóc i què faig aquí, però si algú s'excedeix d'aquests 3 minuts, que tenim aquí comptabilitzats 1, 2 i 3 minuts, el parem, això ho farem amb tothom, per tant que ningú se senti malament perquè el parem, perquè això és una norma que segueix tothom, i més enllà d'això és seguir les agulles del rellotge, per tant no es pot interrompre. Si algú diu, el que aquesta persona ha dit a mi m'interessa, ara voldria jo participar, s'ha d'esperar. S'ha d'esperar fins que li ve el torn que li toca per l'ordre que se segueix. Veurem que aquests beneficis en una realitat aquí ho podem mesurar més o menys, però en un cercle restauratiu aquests beneficis són que moltes vegades la impulsivitat no ens ajuda i a vegades el que nosaltres voldríem respondre ho respon d'una altra manera algú abans que nosaltres i ens ajuda aquesta reflexió. Per tant, ajudem en un cercle a que no hi hagi la impulsivitat de respondre al moment. Per això aquesta metodologia. Per tant, comencem amb el Francesc, i és Francesc qui ets i què creus que pot aportar. Jo aniré donant el micro i per tant serà com el pas de paraula. Normalment tenim aquesta bola, passa que entre bola i micro es feia molt difícil. Si us voleu anar passant, passarem aquesta bola perquè veieu que té pes. Normalment, com que no fem els cercles quan es fan en un àmbit restauratiu, normal, no es fan en públic ni necessitem micro, doncs fem la bola, però veureu que el pes de la paraula quan es té és important. El pes de la paraula del micro és molt més important, de totes maneres, per tant també ens serveix. Va, Francesc. Bé, gràcies per convidar-me. Soc aquí perquè m'ha convidat la companya mediadora amb qui vam fer aquella experiència que vosaltres ja coneixeu perquè ho hem parlat en la primera part d'aquesta sessió. Vinc també perquè m'agrada, soc del parer i crec molt amb el rol institucional al qual pertanyem, no? I concretament jo no vinc solament com a persona sinó com a ajuntament, no? I és, per mi jo crec que és un honor, no? de poder venir presentant una experiència dins d'una institució. Els temes que es treballen aquí al voltant del que són alternatives per la convivència o alternatives de gestió de conflictes o mediació o etc. Són temes que sempre des de fa molts anys doncs, m'interessen. A més aquest tipus de metodologies encara més m'interessen perquè crec que se li ha d'afegir molta creativitat als processos de convivència, de cerca i de convivència. També m'agrada molt el tema de... Miquel, m'acosto més? És que t'hi... Vale, m'acosto més, gràcies. Ara m'he tallat. Sí, el tema de metodologies ja ho he comentat. I sobretot hi ha un tema dins del tema metodològic que, amb el qual qui en coneix sap perfectament que m'interessa també moltíssim, és a dir, que no solament m'interessa sinó que em frapa molt, i és tot el tema dels efectes dins de les metodologies. Vull dir, el treballar aquest matí s'ha parlat d'emocions en la primera taula o les primeres persones, el tema de recuperar efectes és, jo diria, entre algunes corrents filosòfiques, un dels nostres mals o en tot cas un dels nostres reptes. Gràcies.
Bon dia, sóc l'Àngels, docent, és a dir, vinc a, no sé si en representació, però formo part del col·lectiu del món educatiu, interessada absolutament en tots els temes que per nosaltres són bàsics, com la convivència escolar. Sense un bon clima de convivència no es pot aprendre. Per tant, qualsevol cosa que fem per millorar la convivència és profitós i positiu pels aprenentatges, però aprendre a conviure és un aprenentatge en si mateix, per tant, partim d'aquesta doble dimensió. Em van convidar a participar en el cercle, jo soc bastant agosarada amb tot això, perquè bueno, doncs aquí estic amb la meva experiència, no expertesa, però sí experiència, perquè porto molts anys treballant-hi, però també perquè estava convençuda que aprendria molt. I jo, bueno, un dels meus objectius en la vida és aprendre i gaudir d'aquest aprenentatge. Treballo amb adolescents en una situació que és diferent a la vostra, és la més normalitzada possible. Vull dir que estan potser en l'altre extrem, curiosament extrems que de vegades es toquen. Però també amb un col·lectiu molt vulnerable, perquè el centre que treballo és de màxima complexitat i això vol dir que estem en una situació social i econòmica desafavorida i que tenen tots els riscos a l'abast de la mà. Per tant, qualsevol cosa que ens pugui ajudar doncs, serà benvingut. I gràcies novament per l'oportunitat. Hola, buenos días. Yo soy Laura González, soy la encargada de la asesoría jurídica del Casal Landa. Aquí también está presente Jordi Samsó, que es el presidente del Casal, y Nuria, que es, también está conmigo, es jurista en la asesoría. Y bueno, el Casal es una asociación sin ánimo de lucro. Agradeceros la invitación. Y bueno, es una asociación sin ánimo de lucro que ayuda de forma transversal al colectivo LGTBI desde 1976. Y bueno, tiene un largo historial de trabajo desde diferentes perspectivas, tanto de apoyo, de acogida, de psicología, asesoría jurídica, que ayudan a, digamos, ofrecen a la gente del colectivo un espacio seguro donde se puede, la persona se puede crecer desde sin una homofobia interna y sin rechazo, ¿no? Y aparte también ayudar a la sociedad a que no discrimine, ¿no? Porque en grupos de educación vamos a las escuelas, se les explica a los críos qué es lo que está mal, que no está mal el tema de discriminación. Por tanto, tiene un largo recorrido en no solo ayudar a la gente del colectivo, sino ayudar al resto de la sociedad a no discriminar, ¿no? Entonces, bueno, estamos aquí, aparte porque nos invitaron, pues para explicar un poquito pues qué necesidades específicas puede tener la gente del colectivo, ¿no? Y bueno, pues es muy interesante porque al fin y al cabo la mediación lo que hace es quizá lo que no se hace en las escuelas, que es enseñar un poco la diversidad del ser humano, pues se intenta pues a una persona que a lo mejor tiene unos prejuicios o un entorno social en el cual pues piensa que eso es totalmente una enfermedad y tal, pues que pueda entender poco a poco que eso es es normal y creemos que es muy interesante que se nos tenga en cuenta precisamente por eso y es muy interesante pues precisamente por el trabajo educativo que van a hacer los mediadores o la víctima sustitutoria y todo el mundo, ¿no? Y ya está. Buenos días. Ante todo, muchas gracias por la invitación. A ver, sí, muchas gracias por la invitación. Bueno, soy César Plana, llevo mucho tiempo, profesionalmente y vocacionalmente trabajando en la justicia y creo en la justicia restaurativa. Es el motivo por el que estoy aquí, completamente voluntario, y aparte ha habido un hecho que ratifica el porqué y el motivo y que realmente este es el sitio donde tenía que estar, que nos habla ahora. Dos ilustraciones, una por un lado se ha visto en las diapositivas de la justicia, de los casos de justicia retributiva, de víctima sustitutoria, un libro abierto, que en un lado había una balanza, que es la balanza de la justicia. Pero Sheila y Jacinto han concluido su exposición con algo muy bonito, que era una mano, precisamente no era una mano blanca, con un corazón. Esa mano, ese corazón y esa balanza de la justicia, si todos trabajamos, son compatibles y son directamente transponibles a la justicia juvenil. Ojo, hablamos de menor, no es menor, es que son ya jóvenes y tenemos que partir que ya en un futuro muy próximo son la base y el sustento de nuestra sociedad. Así que este es nuestro sitio y tenemos que trabajar mucho. Gracias.
Bueno, antes que nada también quiero agradecer al Centro de Estudios y a todo el equipo, porque me siento totalmente emocionada de poder participar en este círculo. Y bueno, y la confianza que han puesto las jefas María y todo el equipo de la comisión práctica. Y la verdad es que también vengo a aprender de todos vosotros, de vuestras aportaciones, porque creo que a todos nos puede ayudar a dar luz a esas ideas que nosotros ya se han ido aportando a lo largo de la mañana, que se ha ido trabajando, y sentirnos un poco más seguros en nuestro quehacer diario cuando estamos con los menores y nos encontramos que muchas veces sentimos que pueden reparar, pero el proceso y los límites que se nos imponen pues resulta difícil, y a veces creemos que el diálogo, ya sea directo o indirecto, puede relajar, puede disminuir tensiones, puede motivar, facilitar que la gente se sienta mucho mejor. Y yo creo que, bueno, me he incorporado este año, me he encontrado todo un trabajo realizado por mis compañeros, que no puedo por más que felicitarles, porque yo creo que recoge muy bien, de forma isomórfica, de alguna manera, ese sentir que todos tenemos entre cuatro paredes, ¿no? Entonces, bueno, creo que es poder ver los límites, las dificultades, las dudas que nuestro trabajo surgen fuera, también nos ayudará. Bé, jo soc Carme Guil, com ha dit a la presentació, soc magistrada actualment a la secció tercera de l'Audiència de Barcelona, secció que porta els recursos de l'àmbit de justícia juvenil, però crec que estic aquí recordant la meva etapa anterior com a fiscal de menors durant molt de temps, una etapa que realment enyoro i que ara amb la tercera he pogut retornar una mica a la justícia juvenil, però enyoro per totes les possibilitats que ens donava i que ens dona la llei del menor per inventar coses com aquesta, i que malauradament amb adults doncs estem bastant més lligats. I vull confessar que estic aquí també absolutament còmoda, perquè tot i ser jutge, perquè és un lloc on te puc parlar d'una altra manera de fer justícia, d'una altra manera d'intervenir en els casos quan hi ha una infracció, per pacificar, per aconseguir, com deia el César, no? Una altra manera de fer les coses. I és aquí on te puc dir que la justícia tradicional no ens serveix com a societat, i que hem de buscar altres metodologies. La que avui ens han presentat és una d'elles, però n'hi ha moltes altres, no? I per últim dir que també soc membre de GEMME, com no podia ser d'una altra manera, el grup de magistrats per la mediació europeu, i que estem treballant tots en aquesta línia, eh? Per tant, tot el que pugui aprendre doncs servirà almenys per fer una mica de Pepito Grillo amb els companys, que amb els que cada dia els haig d'explicar els avantatges que té la mediació en l'àmbit penal. Molt bé, jo sóc la Pilar Polo, vull donar les gràcies en nom meu i en nom de la Fundació Vicky Bernadet, que treballa abús sexual infantil, per deixar-nos participar i per fer visible aquest tema que a vegades molesta o incomoda. El nostre subtítol de la Fundació és per al tractament integral de l'abús sexual infantil, i quan parlem del tractament integral inclou a tothom, a les persones infractores també. Jo personalment tinc dos filles a l'hora d'intentar fer públic el tema en el que jo treballo, que és visibilitzar els nens barons que pateixen abusos. És un 15% i per tant és molt alt, i sembla que no, i que els homes no pateixen, i la nostra experiència és que pateixen molt, sobretot quan són adults i tenen por a fer una cosa tan simple com és acotxar el teu fill a l'hora que es vas a dormir, i per tant crec que la conseqüència és greu. I l'altra de la meva filla, compartida per la Fundació, és el visibilitzar les situacions que passen d'abusos quan encara són menors, quan l'infractor encara és menor. Crec que aquí la justícia juvenil entra de ple.
L'experiència que té la Fundació en el que ens col·loquem la Vicky i jo, la Vicky és la presidenta, que és víctima d'abusos, és que ens hem posat davant de senyors infractors a la presó, programes dintre del programa SAC, no amb un procés de mediació, perquè la Vicky i jo no anàvem, crec que ells no venien voluntàriament, val? Nosaltres sí que anàvem voluntàriament, però ells no venien voluntàriament, i ens havien d'escoltar més que mediar. Però sí que creiem que és l'única manera d'acabar amb certes violències és mirar a tothom. No? Si la mediació, si la víctima substitutòria ens ha d'ajudar a mirar a tothom i que les persones que han fet una infracció que ha col·locat a un nen o una nena com un objecte sexual pot fer que no ho tornin a repetir, benvingut sigui. I una altra cosa és, bueno, jo quan vaig començar psicologia vaig dir que faria logopèdia perquè no tenia estómac per fer coses i la vida m'ha portat a fer coses molt variades, molt estranyes, molt divertides i molt dures, i tot el que sigui aprendre i posar reptes sempre em trobareu, per tant, com vulgueu, aquí estaré. Hola, bon dia. Jo sóc la Joana Quiñonero, sóc agent dels Mossos d'Esquadra, ara mateix destinada a l'àrea de mediació, negociació i responsabilitat social corporativa. No sé ben bé si la coneixeu, perquè normalment és bastant difícil que la gent m'ubiqui allà, a mi o en general, o sigui, és bastant desconeixedora aquesta àrea. La veritat que agraeixo molt a la Maria Moné que ens hagi convidat, perquè com a organització a vegades és difícil poder participar en aquest tipus de debat, i penso que és molt enriquidor, o que hauria de ser molt enriquidor també, com a mínim conèixer la nostra visió. També apunto que jo vinc com a Joana, vull dir, tampoc voldria que tot allò que jo digui aquí quedi constància com que és el nom de l'organització, que se'n pot, no sé què em podia passar, perquè realment a vegades són coses molt puntuals, opinions molt puntuals, experiències molt puntuals, que jo evidentment vinc aquí i les explicaré dintre de la meva experiència dintre d'aquesta àrea, com a instructora de policia que he estat durant 6 anys, com a psicòloga prèviament infantil i juvenil abans de ser mosso, i per tant tot el que pugui aportar doncs, jo crec que serà bo, però el que estic seguríssima és que m'emportaré jo experiències. O sigui, vinc a aprendre principalment, no havia estat mai en cap cercle de debat d'aquestes característiques, no havia tingut coneixement del programa de víctimes substitutòries fins que m'han proposat venir aquí, per tant, bueno, espero que, bueno, com a mínim, que ens aportem mútuament aquest granet de sorra, que coneixem una mica també, que això sí que m'agradaria que coneixéssiu una mica també la feina que fem nosaltres dintre dels Mossos d'Esquadra, no? Des de l'àrea de mediació. Sí? Gràcies. Bon dia a totes i a tots. Yo estoy aquí por lealtad profesional a mis compañeras que me pidieron participar hoy y aportar mi visión desde el trabajo que hago como psicólogo de atención a víctimas en el SMAT, en el Servicio de Mediación y Asesoramiento Técnico. Y también estoy aquí porque me gusta compartir y me gusta participar de estas oportunidades, ¿no? Y también porque me prometieron que habría un pica-pica durante la charla. El setting, bueno, muchas gracias a todos por estar aquí. El setting es algo que también se hace siempre y nosotros tenemos también pica-pica para ir pasando. Entonces, ahora después de la primera pregunta pasamos, no sé si llegará a todos, pero bueno, sería lo lógico. Yo agradecer a todas las personas que estáis aquí. Y cada uno, el equipo, hemos ido contactando a diferentes personas, por tanto, por eso uno nombra a una persona del equipo, otra a otra persona, porque nos hemos ido repartiendo, ¿no? Como decía Laura y Sheila, que son las moderadoras que han llevado todo el equipo de trabajo, pues nos hemos ido repartiendo a las personas. Y unos hemos contactado con unos, otros hemos contactado con otros, pero la idea es que hubiera una representatividad de personas que podáis en algún momento pensar en aportar víctimas sustitutorias, no porque ya sea así, sino que es una representatividad de alguien, de instituciones, de personas que por vuestro trabajo podéis aportar víctimas sustitutorias. La primera pregunta que vamos a hacer es la pregunta positiva, después vendrá otro tipo de preguntas, pero esta pregunta es ¿qué beneficios, qué aspectos positivos, qué potencialidades o yo cuando terminan en castellano siempre hablo en castellano, ¿eh? Después, ¿quines potencialitats veiem en
el fet de tenir un programa de víctimes substitutòries, de poder treballar en un programa de substitutòries. Potencialitats per la víctima, potencialitats per l'infractor, potencialitats per el professional, el que vosaltres penseu. Quines potencialitats li veieu per la societat? El fet de pensar que quan un jove infractor, noi o noia, no té víctima, perquè no hi és, totes les situacions que s'han dit, es pugui pensar en una víctima substitutòria. Molt bé. Tres minuts d'elles, no? Potser no. Sí. I veuré que serà difícil, perquè tots parleu bastant. No, però... M'enrotllo una mica, o li dono una miqueta la volta per arribar al tema, que és un tema que més o menys ja l'estem encetant fa temps i molt acuradament avui. Hi ha una teoria que m'agrada molt sobre que parla del geno egoista, i que d'alguna forma ens explica que per una banda som gent que anem molt de fet és pel nostre cervell, vull dir que és una peça força contradictòria, que per una banda és un cervell que ens reclama anar a la nostra per satisfer les nostres necessitats, però tal com diu l'autor de la tesi, per altra banda també forma part d'aquesta satisfacció egoista viure i conviure amb els altres. I sembla una paradoxa, perquè estem vivint en un món de paradoxes, com ara la companya comentava el tema de la discriminació, i a mi em feia gràcia perquè hi ha... Bueno, em feia gràcia no l'acompanya, sinó el concepte. Discriminar és per una banda un fet bestial i enutjós i dur, però per altra banda hi ha un altre concepte de discriminar, que és saber distingir per millorar les coses, no? I en aquest sentit insisteixo en aquest tema de la paradoxa. La víctima substitutòria és el fruit de donar-li voltes i voltes a millorar l'exercici que el ser humà utilitza, fa i pel seu benestar. I en aquest sentit el que es fa és, jo crec que un acte, insistiré molt en aquest tema, o insisteixo i us demano perdó, no? Que és un acte que per una banda és tècnic, perquè és necessari aplicar competències, però per altra banda és un acte creatiu, perquè a més de les competències, a més de les tècniques, necessitem allò que la creativitat ens interpel·la contínuament, no? I és ser flexibles, per exemple, és tenir molt en compte l'altre, és un seguit de valors. Ja està. Comencen els meus tres minuts, espero que menys. Comparteixo amb el Fran, no, Francesc, dues coses de les que ha dit, ja per començar. No pots parlar, perquè l'objecte de la paraula tinc jo. Això és estrictament metodologia. Però bé, dues de les coses que has dit les comparteixo al 100%, les altres al 99% potser. Però ara diria, la valoració de l'esforç i de la capacitat creativa de l'equip que ens presenta aquesta proposta per millorar, perquè considero que és una oportunitat que no es pot perdre, la de donar-li al jove noi o noia, en l'adolescent, que ha comès una infracció, aquesta oportunitat de reparar. Perquè és una font d'aprenentatge, perquè les pràctiques restauratives són sobretot educatives, que és el món en el que em bellugo jo. Per tant, doncs, el benefici que té per la persona que pot treballar aquest procés de reparació,
però també penso que per les persones que actuen com a víctimes substitutòries també hi ha un procés de sanació, reparació i aprenentatge, i per tot l'equip que envolti aquests processos, perquè aquestes dues persones no estaran mai soles. Hi haurà persones facilitadores, per tant hi ha aprenentatge per tothom qui participa, possibilitat de transformació, i jo crec que si som valents i això tira endavant, perquè estem en la fase positiva, i si això tira endavant és fins i tot valorar la possibilitat de transformació social. Vale, pues yo prácticamente también voy a recoger lo mismo que la compañera, porque es que es una buena forma de intentar suplir las carencias que pueden tener esos chavales en su casa, porque tiene un ambiente totalmente discriminatorio hacia el colectivo o en la educación, pues no hay una educación en relación con las diferentes formas de familia o de la diversidad de las personas. Entonces es una forma de que, bueno, el daño ya está hecho, pero en vez de que esa persona se le castigue y vuelva a reincidir, pues una forma de hacerle ver que no, que eso está mal, y tiene la posibilidad de encontrarse cara a cara, aunque sea con la víctima sustitutoria, y ver, pues bueno, reaccionar de que eso pues está mal, de que todo quizás lo que ha aprendido durante su vida ha estado mal, reacciona, y es un chico joven, una chica joven que puede cambiar todavía. No estamos hablando de una persona que tiene 50 años, que por mucho que le digas que no lo haga, lo va a hacer, ¿no? Entonces es una opción que a lo mejor es una puerta que se le cerró en su desarrollo como persona, pero ahora se le ha abierto a través de, por desgracia, un acto malo, pero se puede obtener algo bueno. Por lo tanto, entendemos que suple esa carencia que siempre reivindicamos desde las relaciones del colectivo, porque la discriminación, el 90% de las veces, viene dada de una ignorancia y de unos prejuicios que no tienen absolutamente nada que ver, y aquí pueden ver realmente la realidad. Gracias, Laura. Bien, bueno, la pregunta es muy clara. ¿Qué ventajas ves dentro de tu ámbito en la puesta en marcha de un programa de víctimas sustitutorias en el ámbito penal juvenil? A ver, voy a hablar en primera persona, pues las mismas que hace ya algún tiempo pues pude ver en la justicia restaurativa del ámbito de la víctima directa. A ver, ventajas, vamos a hablar ya, las estadísticas lo dejan bien claro, ha funcionado. Vamos a hablar de una palabra, punto de partida, que es el éxito. El éxito o el funcionamiento de la actual justicia restaurativa dentro de la justicia juvenil proviene o ha provenido de combinar fuerzas, pero diferentes fuerzas que son nuestras respectivas experiencias en nuestras respectivas áreas. Es decir, el objetivo, el resultado, este buen resultado, se ha conseguido conjuntamente. A ver, durante estos años hemos desarrollado unas herramientas, unos mecanismos, como ha dicho Jacinto, unas metodologías. Estoy convencido que se pueden transpolar y transferir directamente la figura de la víctima sustitutoria en el ámbito de la justicia penal juvenil y obtener estos mismos resultados que, como ha dicho Laura en su exposición, obtener reparar vínculos a través de la víctima indirecta, de que no sea la víctima directa. Estoy plenamente convencido. O sea, a la pregunta con los resultados, ¿qué las ventajas ves? Pues las mismas que vi hace mucho tiempo y han funcionado. O sea, el mensaje es de optimismo. Bé, jo, evidentment, els avantatges de cara a l'infractor jo crec que són obvis, se n'ha anat dient aquí i crec que no cal incidir. Jo afegiria un que és molt important des del punt de vista del procediment penal juvenil, que és poder derivar a mediació casos que en principi no hi cabrien perquè no tenien víctima, o en aquells casos amb els que la víctima, que no són pocs, com sabeu, amb els que la víctima no vol participar o no està preparada o s'hi nega o etc. No? O és una víctima molt beligerant, fins i tot, que el que vol és portar judici i no una mesura educativa, sinó fins i tot una pena, no? si d'aquelles víctimes depengués. Bé, per tant, de l'infractor no incidiria, però jo crec i veig molts avantatges també de cara a la víctima substitutòria, no sols quan és amb les possibilitats que ens han explicat de la víctima substitutòria individual, sinó amb el cas d'aquesta víctima substitutòria secundària, que crec que l'heu anomenat, no? Perquè
Per mi crec que és clau amb l'èxit de la resposta penal, encara que sigui des de l'àmbit de la justícia juvenil, crec que és bàsic que la societat s'impliqui amb la resposta penal. I una implicació amb la resposta penal no té per què passar pel jurat, que és l'únic que es contempla habitualment. No? La societat només participa, i ho preveu la Constitució, amb el jurat. És una altra forma de participar i de fer a l'infractor conscient que és membre d'una societat, una societat que és la que es veu en el fons afectada pel delicte i que és aquesta societat més enllà de la víctima la que també té dret a ser reparada. Per tant, crec que aquesta metodologia pot incidir en aquesta visió. Començaré per l'última cosa que has dit, que jo la tenia posada com l'última, però crec que començaré per aquí. Quan es parla d'abusos sexuals, nosaltres tenim la sensació que tothom perd. Tothom. I hi ha culpa per tothom. Per tant, si realment aquesta metodologia ens ha de servir perquè la societat prengui consciència, es pugui col·locar com a víctima substitutòria secundària, pugui donar oportunitat a tothom a poder parlar, a demanar explicacions, a pensar com es poden canviar les coses, serà una forma meravellosa de no perdre. Jo tinc una pregunta des de fa uns dies, i no sé si és el lloc on fer-la o si pot servir o no servir. En un cas d'un abús queda claríssim que hi ha una víctima principal, però no sé si tota la resta de gent que propera, que envolta aquesta criatura, tampoc no és víctima. I per tant, quan jo pensava en una víctima substitutòria i estava pensant que en un cas de mediació amb un jove, una jove i un nen o una nena, jo no, com a psicòloga no ho recomanaria i com a fundació no ho recomanaríem, pensava, i aquests pares serien víctima substitutòria o serien víctima? I no tinc clar, i no ho tinc clar. Val? I llavors no sé si hauria de venir una família que no és, però llavors no sé si el resultat seria el mateix. Llavors, bueno, no sé, pot ser molt beneficiós perquè potser no és substitutòria, sinó que és víctima i potser llavors és un pas més endavant, no directament. I evidentment, jo quan vaig a la presó i tinc els senyors al davant, els dic que a mi em costen molt cars que ells estiguin allà dintre. No? I per tant, jo el que vull i el que crec que tots volem és que no reincideixin. I si aquesta metodologia de treball pot servir per ser una pràctica educativa, una pràctica restaurativa, i a més ens pot garantir una baixa reincidència, apostem. Bé, jo des del meu punt de vista, evidentment, qualsevol tipus de procediment que comporti una millora en la convivència, una humanització de qualsevol tipus de procés, evidentment fent part a la víctima, perquè està clar que també ho necessita i durant molt de temps no s'ha tingut en compte, ha de ser benvingut i ha de treballar-se i evidentment s'ha de treballar encara més. La part del presumpte agressor, o agressor en aquest cas ja, no? Autor del fet delictiu, des de una vessant policial, clar que és importantíssima, o sigui, la reinserció, o en aquest cas, la no reincidència d'aquesta persona. Parlo potser més materialment parlant, val? Però els recursos tan humans com policials que tenim ara mateix, doncs a vegades arriben a ser escassos, no? A més, en el moment polític-social que vivim també, que hi ha tantíssim moviment, no? Als carrers i el fet de tenir, doncs ara mateix, o sigui, parlo, no sé concretament dades, però a nivell juvenil, doncs furs i robatoris amb violència són els delictes que es cometen amb més assiduïtat, doncs si aconseguim, no, amb aquest tipus de projectes, doncs que aquestes persones siguin reincidents, o sigui, no siguin reincidents, perdoneu, i nosaltres a nivell policial podem agafar i reconduir aquell tipus de recursos humans, patrullatges, uniformats, de paisà, materials, vehicles, etc., en prevenir un altre tipus de delictes o investigar un altre tipus de delictes, doncs ja nosaltres a nivell d'organització segur que sortim guanyant. Ja dic, prioritzant, evidentment, que és un dels objectius també com a àrea de mediació, el millorar la convivència. No? Però a part, també aquesta part més potser més material, no? Si em perdoneu, no? Més organitzativa, més logística, que també evidentment es veuria a nivell de números. Sí? Vale, creo que una de las funciones de mi rol es también hacer como una síntesis, ¿no? de lo que he escuchado de los compañeros. De Francesc destacaría la idea de convivencia y de discriminación
de Àngels, los beneficios educativos y la sanación y la transformación social, de Laura, la oportunidad de cambio, de César, el combinar fuerzas y el optimismo, de Karma, la oportunidad de reparación y de implicación de la sociedad en la respuesta penal, de Pilar, la oportunidad para totes i tots y la prevención de la reincidencia, y de Joana, la reinserción y no reincidencia y mejorar la convivencia. Por mi parte, yo los aspectos positivos que destaco es que para las víctimas supone una oportunidad de ser reparadas cuando ha habido un victimario que no ha estado dispuesto a hacerlo, no ha sido capaz, pues sublimar esta necesidad de reparación por otro victimario que sí es capaz o tiene capacidad. O por otra parte, también una oportunidad de reparación cuando las víctimas o cuando el victimario está dispuesto pero es contraproducente, como puede ser en casos de violencia de género o de violencia machista. Y esta mañana venía leyendo una frase que yo creo que viene muy bien para exponer esto, de este libro de Adriana Arroyo, Falos y falacias, y él ya dice una frase de César Pavese, escritor y filósofo, que dice así algo como: serás amado el día que puedas mostrar tu debilidad sin que el otro se sirva de ello para tomar su fuerza. Muy bien. En este momento pues voy a hacer una pregunta cerrada que vamos a responder todos con un sí y con un no. No se puede hacer de otra manera, nadie puede hablar más, ¿eh? Esto es lo difícil. Y es si una persona amada por vosotros, sea vuestra madre, vuestra abuela, vuestros hijos, vuestra pareja, vuestra amiga, os dice que va a participar en un proceso como víctima sustitutoria, ¿la animaríais a hacerlo o no la animaríais a hacerlo? Sabemos que las preguntas cerradas siempre dejan al aire muchas cuestiones y que nunca afinan, ¿eh? Pero incluso así, sabiendo que no vamos a afinar, que no vamos a decir la verdad de lo que pensamos, vamos a tener que escoger sí o no. Empezamos por el grupo del centro y después vamos a seguir todos. Solo sí o no, ¿eh? Si una persona querida nos dijera que va a participar como víctima sustitutoria, a priori, sin haber debatido más, ¿apoyaríamos esta iniciativa o no? Sí. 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 Sí o no, o depèn? Depèn. Sí. Sí. Depèn. Sí. Depèn. Sí. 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 Depèn. Sí. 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 Depèn. Sí. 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 Sí.
Sí. Depèn. Sí. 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 Depèn. Sí. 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 D'acord. De les persones que han dit sí, que hi ha molts diferents sís, eh? En mediació diem que hi ha molts diferents nos i hi ha molts diferents sís. De les persones que han dit un sí, sí, algú vol dir per què ha dit aquest sí, sí? Que no sigui del cercle inicial. Sí? Hola, jo mateixa. Doncs m'he imaginat a diferents persones de la meva família i a mi mateixa. I llavors, bueno, jo mateixa sí que ho faria. I després m'he imaginat els meus nebots, que tenen 20 i pocs, 19, 21, 23... I m'he imaginat concretament a la meva neboda, que té 22 ara, i bueno, que va amb molts grups d'amics, té molta xarxa d'amistats, i m'he imaginat a una amiga seva, que no conec, o sigui, m'he imaginat una amiga imaginària, i m'he imaginat que a aquesta noia li passa una cosa greu, com per exemple això que comentaven del Vicky Bernadet, no? Un abús sexual o una agressió sexual. I m'he imaginat a la meva neboda en aquesta situació de víctima substitutòria. I m'he imaginat a mi donant-li suport a la meva neboda en aquesta funció de víctima substitutòria. I és el cas més greu que m'he pogut imaginar i he pensat que sí. I llavors he pensat, sí, en aquest cas tan greu que em puc imaginar és que sí, i amb aquesta neboda, que sembla que veig que seria potser la que tindria més dubte, he decidit que sí, dic, doncs jo sempre sí i no depèn mai. I per això he dit que sí. Alguna persona que ha dit depèn ens voldria donar la raó de per què ha dit depèn? Francisca. Bueno, hola, dic Fanny i estic amb la mediació perquè estic fent el màster i bueno, estic bastant convençuda, més que al principi. I dit depèn perquè, clar, si l'agressor és un agressor que és reincident i en funció del tipus de delicte, perquè encara que nosaltres els advocats hem de defensar tothom, jo pels meus principis a un violador, a un pederasta, no el defensaria mai, per la qual cosa en una situació d'aquestes evidentment no. Per això s'hi dit depèn, depèn del cas, clar. Moltes gràcies. Ningú ha dit no, no sé si ens hem fixat, eh? Algú diria no i no ha dit no per la influència grupal del sí, la força del sí, no? Va. Recollint tant les respostes del grup gran amb la pregunta del grup gran com tot el que hem estat escoltant ara, seguiríem amb la primera pregunta. Quins beneficis, perquè se'ns ha posat un dubte, depèn de qui sigui, se'ns ha posat una emoció, amb el cas més greu que jo tindria, ho faria. Estem en un entorn on la resposta majoritària és sí, per tant estem en un entorn positiu per això. Però quan estem en un entorn positiu també se'n va, no? Crec que és més important donar raons. Negatiu, ens és fàcil rebatre. No? Ara sí, no? Doncs quan estem en un entorn positiu hem de pensar... tots plegats, el que deia, de la que després vindrà l'altra part, però...
ja no tant sí, des de mi, però des de mi que he escoltat els altres, ara tinc com a potencial de dir sí, que aquest programa sí que és bo que la societat participi, no només quan li passen les coses, sinó amb altres persones, després d'haver-ho patit, igual després d'haver-ho patit anys, però ara puc ajudar. En el seu moment no vaig poder ajudar, igual era una víctima, però ara puc ajudar. Per què diríem que sí? Gràcies. Saps què t'he perdut? Però saps per què? Sí. Perquè estava pel tema de la fibra. Falta fibra. Sí, sí, ara va. Falta fibra. Pots. Jo no et perdré perquè tens una veu difícil. Jo estava amb el tema... Soc molt mal estudiant. Et vaig a repetir. No, però molt ràpidament, perquè sí que he sentit. Sí, que havent escoltat tot el del grup i havent escoltat tota la gent del cercle, ara ja no tant amb una idea de la primera pregunta, que ja la teníeu preparada, sinó ara, després d'haver escoltat, per què pensem que sí? El tema és tu has, oi que no has tornat a repetir-ho, però jo m'he quedat, la magistrada també ho comentava. Necessitem societats educades, o necessitem treballar per l'educació de la societat. Malauradament, per aquesta organització nostra, amb excepcions molt honorables, que existeixen també en aquest cercle, nosaltres ens dediquem, o la societat es dedica concretament a, i paren la fal·làcia de dir el tema escolar, paren l'educació amb una franja molt determinada generalment. Aleshores, el sí que provoca que el tema substitutori, per això he fet esment de la magistrada, se'n vagi més enllà de la justícia juvenil és que el que jo penso que serà. Aleshores, fixeu-vos, jo ja estic pensant en més enllà, no? Vull dir que això ja funciona i com deia l'amic, tenim estadístiques que diuen que ja funciona, no? Ara ja hem de donar passos a una altra societat adulta que necessita no ser educada, no tenir aquest tipus de constants o de conceptes. Permeteu-me, l'escola d'adults, que va funcionar molt bé durant un temps, va ser, i que a més les metodologies, estic parlant dels 70, eren metodologies de treball en comú, de cercles d'amistat, de cercles de maduresa social, de consciència, per un tema que jo penso no, que està ben provat, que ha estat una manipulació política, es converteix en escoles de sumar i restar, vull dir, d'aprendre, a llegir i a d'allò. I es trenca totalment, jo penso, amb tota la consciència del món, aquesta idea de treballar la consciència de l'adult. Això és el que hem de reivindicar i per això hem de saltar el plantejament substitutori, com en moltes ocasions pot ser. Jo he estat una substitució adulta, jo he estat exercint d'adult, no? Això és el que hem de treballar. M'explico? Bueno, això funciona. Hola? Sí, que funciona. Sí, és sí per tres raons fonamentals. La primera, insisteixo en l'oportunitat. Ara afegeixo a l'oportunitat de qui ha comès el delicte o la infracció o qualsevol acte contra una altra persona a la víctima substitutòria, perquè pot haver estat una víctima sense oportunitat que la té. M'he obert aquesta nova mirada.
Després, perquè penso que això serà important donar-ho a conèixer, perquè recuperant el tema de que la societat ha d'acompanyar tot aquest procés, hem de tenir en compte que la societat és educable i aquesta tasca és important que la fem els que tenim la possibilitat de fer-ho, la societat, no només els nois i les noies que van a l'institut, sinó la societat és educable i la societat és educadora. Per tant, aquí tenim també diverses dimensions en una, però el meu sí és sí per aquestes raons. Vale, mi sí ha sido porque, bueno, por toda la explicación que habéis dado y visto los ejemplos concretos, pues se ve que, pues, lo que han dicho los compañeros, ¿no? Se ayuda no solo a que el agresor intente ver qué es lo que ha hecho mal y evitar que eso vuelva a suceder porque hay un cambio de mentalidad y todo el daño que ha hecho. También será la víctima sustitutoria que en su momento a lo mejor no fue reparada, ahora tiene la opción de sentirse tranquila 100%. Y bueno, y básicamente pues eso, y también comentar el compañero que hablaba del tema de las personas adultas, bueno, la prisión también, o el derecho penitenciario también se rige por el principio de reinserción social, ¿no? Entonces también es importante que bueno, yo creo que es muy importante que se centre el nivel de educación a los niños o a la gente adolescente, porque es la que se supone que todavía pueden aprender. Pero hay mucha gente adulta que a lo mejor también necesita un trabajo encima y son gente que hasta que no ven por un caso claro y ven y tienen la persona delante, pues a lo mejor dicen, ostras, pues lo he llevado diciendo toda la vida mal, ¿no? Entonces, por eso yo creo que por las ventajas que tiene todo esto de tanto agresor como para la sociedad, ¿no? Intentar evitar que esto vuelva a suceder y tanto a la víctima sustitutoria se quede tranquila, pues creo que son ventajas. De todas formas, esto no puede suceder en todos los casos, ¿no? Entonces, pero aunque solo sean 5 casos en todo el año, pues creo que vale la pena. Sí, hola. A ver, he dicho sí rotundamente. Si me hubieras preguntado, oye, César, ¿tú te tirarías al agua? Diría sí. Y alguien diría, oye, pero si todos sabemos que no sabes nadar. Perdona, entonces diría sí, pero con un chaleco salvavidas. Ah, es que entonces tú sí es condicional. ¿Por qué ha de ser condicional? Hemos de ser positivos. Lo importante primero es que hay agua, que sí que la hay. Y segundo, que no es hoy te proponen entrar en este proceso y mañana ir directamente a este encuentro, sino que hay un mecanismo, hay un programa, hay unos profesionales y el sí, pero con chaleco, el sí condicional, y reitero lo mismo, es el sí y reitero mi sí. Entiendo, respeto, como si se hubieran escuchado los nos. Igual que en los juicios, hay 3 estrados, hay que escuchar a ambos estrados y luego hay un estrado que es el decisorio. Decide, pero previamente habiendo escuchado a todos. Sí. Bueno, yo paso el micrófono porque de momento voy suscribiendo lo que se va diciendo aquí. Eso no se vale, que yo siempre pierdo. Bé, a mí el que... El que realment em generava més dubtes era els avantatges per la víctima, no? I crec que després de sentir i de sentir el que heu anat dient, m'ha obert aquesta altra possibilitat, no? La possibilitat de que la víctima que avui i amb el seu cas no pot participar, ho pugui fer diferidament, per entendre's, no? I ho pugui fer sense aferrar-se a les emocions negatives, i crec que s'ha exposat molt bé amb els exemples que ens han donat, i em costa encara, però crec que és aquesta possibilitat respecte de les víctimes la que se m'ha obert després de sentir-vos. El meu sí ha vingut quan la companya ha parlat dels furts i els robatoris amb violència. I ara no parlo com a Pilar de la Fundació Vicky Bernadet, sinó que parlo com a Pilar, mare d'un nen de 13 anys que aquest estiu va patir un robatori acompanyat d'un amiguet. 13 anyets, comencen a sortir per la tarda, venen de comprar i 4 joves se'ls porten, els roben i a més els hi fan fer com una volta molt llarga. Jo m'hi havia apuntat, com em sento jo com a mare abans que preguntéssiu el sí o el no? I clar, jo... em vaig sentir fatal, però el meu home es va sentir pitjor i li va sortir la fera que porta a dintre de protegir el seu fill. Clar, jo pensava, ostres, la víctima substitutòria quin paper tindria aquí? Bueno, potser tindria,
Segurament nosaltres no estaríem en condicions de fer-ho perquè parlaven del nostre fill, i quan et toquen de molt a prop i et surts del paper de professional tot fa més mal, però crec que si alguna persona està preparada per fer-ho acompanyada amb el xalec salvavides i amb totes les armilles que facin falta, pot ajudar a que un d'aquests quatre joves decideixi no fer passar el mal tràngol a aquests dos nanos i a les quatre adults que van envoltar aquests nanos, valdria la pena. I per això el meu sí ha sortit des del cor o des de l'estómac, no des del cap. Bé, jo igualment, igual que els meus companys. O sigui, el sí ha estat rotund, principalment perquè no he pensat en l'agressor, o sigui, he pensat en la víctima. Partim de la base de que és un programa on es presenta a la víctima aquesta opció i que és totalment voluntària. Per tant, entenc que la víctima també passa el seu procés doncs, amb els psicòlegs pertinents, que està preparada emocionalment, i si ella diu que sí, i a més, com diu la companya, no es tracta, perquè l'exemple que has comentat, Maria, era una persona molt propera a nosaltres, que sigui un fill, una mare, doncs amb més raó, si ho necessita emocionalment per superar-se o per estar més estable o per sentir-se millor, doncs presentar-se i iniciar aquest procés reparador, doncs jo rotundament diria que sí. Sí que és cert que, clar, a vegades depenen al camp aquests tipus de delictes que són molt greus, no? Que fins i tot si tens una mica de coneixement doncs penses que són irreparables, no? Tipus més psicopàtics, no? I dius això no tindrà remei, no? Però bueno, suposo que en aquest cas el que hem de fer també és focalitzar una mica més en el tema de la víctima i no només en el tema de la reinserció, que també evidentment en altres delictes més lleus, per suposat, i més treballant amb joves. Pero para eso ha estado el meu sí rotund. Después de escuchar a las compañeras y a los compañeros que han hablado, mi sí se reafirma, ¿no? Creo que está muy presente el concepto de oportunidad en muchas de las intervenciones que ellas y ellos han dicho. El concepto de oportunidad a mí me recuerda al concepto de apertura que promueve la terapia de aceptación y compromiso, desde la cual a mí me gusta mucho trabajar. Y mientras tanto he buscado una frase que me ha gustado mucho de Gabriela Mistral, que fue la primera mujer latinoamericana en recibir el Premio Nobel de Literatura, que yo creo que resume muy poéticamente, ¿no?, este concepto, y dice así: el mundo cambia en un instante y nacemos en un día. Muchas gracias. Es El día que se decidió en el grupo trabajar sobre este tema era porque se estaban trabajando las metodologías y dijimos, ¿y qué va a pasar con el infractor si no hay víctima? No podrá hacer el proceso restaurativo, y esto generó. Pero cuando estamos aquí en el círculo, todos habéis visto las ventajas para la víctima. Y cuando hemos abierto, es verdad que el programa se focalizó finalmente en la víctima. Es decir, que nace para un infractor joven, ¿no?, pero después también el beneficio hacia la víctima. La pregunta que viene ahora es la pregunta de las partes quizá más negativas, de qué peligros, qué amenazas podríamos ver a llevar a cabo este proyecto, también desde diferentes perspectivas. Hemos hablado aquí de beneficios sociales, toda esta visión más plural, de beneficio para la víctima, de aspectos emocionales. Todo esto también estaría en la parte negativa si nos ubicamos en otro lugar. ¿Qué peligros le vemos? Puede ser muy positivo, pero quizá hay elementos que nos han hecho reflexionar, que quizá hay elementos, como decía, ¿no?, nos tiramos al agua pero con flotador o con chaleco salvavidas. ¿Por qué necesitaríamos este chaleco salvavidas? ¿Por qué se necesita flotador y, por tanto, qué amenazas puede tener este proyecto? Me han recordat de una un parell de cops el César ha repetit la paraula optimisme. I m'he recordat ràpidament d'Unamuno, perquè vaig veure la pel·lícula de l'Amenábar l'altre dia, i també d'Ortega. Jo no sóc optimista,
Jo no sóc optimista, sóc un gran pessimista. A la llum està que requerim contínuament el concurs i l'abordatge de molts experts i per anar parant totes les malifetes que anem fent, petits i grans, contínuament. I en aquest sentit jo penso que això és una amenaça. Quan va arribar a, no a Europa, però sí a Catalunya, a l'Estat, el concepte de víctima, jo estava molt amatent d'aquesta. No voldria equivocar-me, penso que a finals de 80, començaments de 90, pot ser, que arribés abans d'Europa, de centre segur, però cap aquí jo estava molt amatent amb aquest i em va agradar moltíssim. Vaig rebre amb molt bona idea aquest invent de dir no és l'agressor, és la víctima. Jo crec i mantinc aquesta idea de pessimisme, però ja és un pessimisme il·lustrat, tampoc és una qüestió de depressió, Vull dir que la idea que m'agradaria deixar-vos és que l'agressor és important, sí, vull dir que d'alguna forma quan nosaltres desenvolupem una teoria, una tècnica creativament, hi ha un moment que l'estem matant, això és cosa de Nietzsche també, vull dir que hi ha un moment que la saturem i que hem de donar un altre salt. I ara jo us proposo el salt. El salt és que l'agressor, vull dir que justícia, a la qual jo estic molt vinculat des de fa molts anys, jo penso que ha anat donant aquests salts, és una verbigràcia, és un exemple, el que us vull dir, que no res de personal. Justícia ha creat, jo diria, el nou agressor, és a dir, un nou concepte d'agressor, i això no ho podem menystenir, no ho podem menystenir. Vull dir-vos amb això, jo crec que sí que és que hem de treballar per l'agressor. Ha d'haver una època, un moment, una fase en la qual hem de començar a treballar els agressors. Justament amb els substitutoris estem treballant amb agressors, evidentment amb la víctima, però estem treballant amb infractors. Aquesta em costa més, perquè jo soc així com bastant positiva per naturalesa i trobar les coses negatives em costa una mica més. Llavors m'he fet una llista de preguntes que m'ajuden a centrar potser on hauríem de poder treballar-hi més. No? Ha sortit en l'exposició el tema de l'autenticitat. Potser davant d'una persona que no és aquella a la que tu has agredit, a la que tu has fet un acte contrari a la seva persona, els sentiments, les emocions, fins i tot els pensaments no serien del tot autèntics. Entenc que amb això hi hauria una preparació per les víctimes substitutòries, perquè no només se centri en el conflicte que van tenir elles i es desvirtui del que estem parlant. És a dir, allò que s'ha dit de així podríem separar els fets de les persones, doncs que realment pugui ser així i que no, la víctima substitutòria no vingui a resoldre el seu conflicte, que no sé si seria el cas. Tot això porta molt de temps i el temps és un recurs escàs i el temps és un recurs molt important. Temps per preparar, temps per acompanyar, temps per fer el seguiment, temps per veure com li va a la víctima real, perquè això ho fem amb l'agressor i amb la víctima real s'està fent alguna cosa? Segur que sí, però jo ho desconec. Se li pot dir a la víctima primària, no sé si es diu així, a la víctima, hem fet un procés de restauració amb una víctima substitutòria i com et fa sentir això? Sí, no? Bueno, se m'ha anat plantejant. A banda d'una qüestió molt clara, que és com tot això que estarà més relacionat amb l'àmbit de la justícia, ho trasllado jo a l'àmbit educatiu, però ahir estic donant-hi voltes. Pues yo lo último que recogí la compañera en relación con la víctima, hablamos mucho de la víctima sustitutoria y que es reparador para ella, pero ¿qué pasa con la víctima directa? ¿No? O sea, lo que dice ella, ¿no? Seguro que se ha hecho algo para explicarle bien y sentirse a gusto, pero
qué pasa con ella, ¿no? Y otras cosas que a lo mejor desde el punto de vista del LGTBI pues podemos encontrar algún problema en relación con esto es el papel que tienen los padres en del agresor en relación con este, el tema este, en plan, mi hijo ha agredido a un gay, pero como yo pienso que son unos maricones de mierda, perdón la expresión, pues no quiero que mi hijo vaya a ir, pero a mí mi hijo sí quiere, porque de alguna forma, bueno, pues no fue consciente, pero ese niño sí que quiere. ¿Qué pasa con los padres? ¿Son los que van a tener la última palabra en decidir si el niño va a disculparse con esa persona que la creen que está enferma, que no, ni siquiera se tiene que dirigir la palabra? ¿Qué papel tienen los padres en ese sentido, ¿no? Y también, también muchos agresores en el tema LGTBI, muchos son personas que tienen una homofobia interna muy bestia, ¿no? Entonces, una vez que lo... ¿Quién detecta eso? Claro, un grupo de psicólogos que vea, uy, esta persona, pues estamos viendo que sí, que viene a lo mejor de forma voluntaria, pero ves que tiene una serie de problemas que por mucho que quiera no va a poder hacer nada porque piensa que está mal y por eso actúa de esa forma, ¿no? Entonces, son pequeñas cositas que a lo mejor desde el ámbito del colectivo LGTBI pues se tenía que tener en cuenta porque pueden ser bastante... pueden poner una piedra o varias piedras en este procedimiento que a lo mejor el menor pues sí querría, pero por los padres o por sus propios problemas con su identidad o con su orientación, pues le impiden poder actuar. Sí, vamos a ver. La pregunta, ¿qué dificultades puedes encontrar en este momento? Es que Francesc tiene toda la razón. Vamos a montar una empresa. Uf, ¡qué follón! Busca un local, busca personal... Impuestos, fíjate tú, dar de alta todo eso. Vamos a ver, una empresa como esta, víctima sustitutoria, es que tenemos que reconocerlo. Tienes toda la razón, Francesc. Hay que reconocer la complejidad y hay que reconocer también lo que es el desafío. Pero bueno, vamos a intentar desdibujar un poco la complejidad. Ya lo hemos visto antes. Se ha demostrado que soluciones de justicia juvenil en materia de víctimas directas son soluciones reales. Has mencionado el tema números. Y ahora, para... Realmente han funcionado, las estadísticas son... Vamos a dejarnos de números, ya para el tema del desafío. Vamos a hablar de personas, el desafío humano, el factor humano. A ver, yo con o sin gafas pues veo a Sheila, veo a Laura, veo a Belén, a Roberto, a Pepi, a Mariana aquí a mi lado. Francesc, todas estas personas tienen antecedentes, y no son antecedentes penales precisamente. ¿De qué? Pues tienes antecedentes de que les importa el desarrollo personal del menor. Tienen todas ellas antecedentes de que les importa la búsqueda de alternativas que se salgan del binomio hago trampa, me castigan. Ha dicho Cristina Bellido, que no la veo antes en su exposición, ha hablado de la cultura del diálogo, de no hay reproche. Tienen antecedentes, y lo hablo desde 20 y muchísimos años, de que les importan las personas y que las personas crezcan hacia la mayoría de edad con valores. Estamos hablando de personas comprometidas. Ha salido el tema del tiempo, vale, muy bien. Estas personas comprometidas, vamos a hablar de una palabra que se oye ahora muchísimo, sostenibilidad. Hay sostenibilidad. Están comprometidas desde hace mucho tiempo, Belén, Roberto, Pepi y Marían, y seguirán en adelante. Entonces yo creo que tenemos que desdibujar desde el punto de vista de la persona este segundo factor que he dicho después de complejidad, el desafío. Yo creo que lo podríamos llamar, más que desafío, reto. Eso sí, un reto muy apasionante. Yo prefiero mantenerme en silencio todavía. Tocar. Bé, doncs, jo sí que veig amenaces i lamento posar-me pragmàtica ara en aquest moment, perquè duia'm un bon rotllo fantàstic, però... a veure... Primer, crec que hem de ser conscients de que nosaltres, con salvavides, però nadamos contracorriente. La societat està demandant càstig, presó, vull dir, fins i tot pels menors, tot és poc el que els hi passa als menors, i demana a la societat en nom de les víctimes, sense escoltar les víctimes, i demana venjança. Com lliga això, com podem difondre això, més enllà dels que sabem, perquè hem vist els casos i la persona individual i el canvi individual que fa la persona, com podem convèncer la societat que això serveix i que hem d'anar cap aquí? Però
Un segon obstacle que veig és la literalitat de la llei. Us asseguro que hi ha molts fiscals i jutges que la llei dice. I la llei dice a l'article 19 que hi haurà possibilitat d'arxivar per conciliació quan el menor reconozca el dany o si disculpe ante la víctima, no una víctima, sinó la víctima, i esta acepte sus disculpas. Y se entiende por reparación el compromiso asumido por el menor con la víctima o perjudicado de realizar determinadas acciones en beneficio de aquellos o de la comunidad, seguido de su realización efectiva. Per tant, amb la literalitat de l'article 19 i del 27, hi ha companys segur que dirien bueno, és que la víctima no ha participat en això i per tant no es pot considerar que aquest sistema, que aquesta metodologia ens serveixi per poder arxivar l'expedient. ¿Vale? Però encara veig un altre obstacle. Crec que podem córrer el risc, que en sou plenament conscients els que treballeu en mediació, però ho dic perquè hi ha molts fiscals de menors i també molts jutges que et diuen bueno, lo hacen para librarse de. Lo hacen para, i recordo en el cas que explicava, crec que la Cristina, en el cas, era me voy a ir a un centro de menores, és a dir, és una participació voluntària de l'infractor, però amb una espasa de Damocles a sobre que pot ser una mesura de justícia juvenil. És més fàcil per l'infractor participar en un procés que no s'hagi d'enfrontar directament a la víctima, a la seva víctima, perquè això li permetrà probablement que la víctima no li pugui tirar encara res. Vull dir que els avantatges que té el sistema es poden convertir també, jo crec, en desavantatges. I un altre que sempre vull recordar és el temps, però és el temps judicial, és la prescripció. Vale? Ja se m'ha acabat. Vale. Sí, jo ho tinc present, És el temps judicial i la prescripció, i sabeu que les prescripcions són curtíssimes en l'àmbit de justícia juvenil, 3 mesos per als delictes lleus i 1 any pels delictes menys greus, que són la immensa majoria dels que cometen els menors. Per tant, com lliga això? Com lliguem tot això amb un procediment que tracta d'omplir un buit que ens deixa les altres possibilitats de mediació directa amb la víctima? Doncs estic molt d'acord amb la Carme i jo el que faré serà com posar-vos exemples que era el que a mi em venia al cap. Val? Jo sóc optimista redomada, totalment. Porto 18 anys treballant en abusos i continuo creient que la gent és bona. Però on crec que un dels problemes o dels riscos que correm o del perill que té aquesta pràctica podria ser el buenisme. Passar-nos de frenada. Nosaltres durant el començament i algun company aquí tinc havíem treballat amb agressors. Hem deixat de fer-ho amb agressors adults, amb menors inimputables continuem treballant perquè veníem per buscar beneficis. Llavors nosaltres en aquest moment només acceptem agressors si s'autoinculpen i eviten passar per tot el tràngol de la validació del testimoni de la persona menor. Perquè aquest és un risc, és a dir, sí, és voluntari, però la motivació secundària quina és realment, no? I crec que aquest és un dels riscs important. L'experiència que jo tinc treballant amb agressors a presons és que, i la que ens diuen les víctimes, és, he intentat ajuntar les dues coses perquè és una dinàmica que jo faig servir amb ells, jo em planto davant d'ells i els dic soc la teva víctima, per tant em converteixo en víctima substitutòria i li pregunto per què jo, per què m'has escollit a mi? I us puc assegurar que en el cas de l'abús sexual aquesta és la gran pregunta que es fan les víctimes. De tots els nens i nenes que havia, de tots els nens i nenes de la família, per què jo? Val? I clar, aquí és on està. A la víctima li serviria que algun altre li anés perquè no seria el mateix, perquè no et soc jo. No? Aquesta seria una de les preguntes. L'altra pregunta, l'altre tema que em pareixia, pensant que estava parlant de joves, era la tipologia d'abusos quan es produeixen entre germans. Val? I tot el que significa de remoguda familiar, de posicionament dels pares, perquè els dos són fills meus, perquè tots són fills meus, perquè davant d'aquí de que m'ho poso de costat, perquè, ostres, val? I amb el que acaba acostuma passant, que és que la persona que ha patit l'abús és la que surt de casa, perquè l'altra on el posarem,
Llavors estava pensant en tot aquest tema i veia, no sé si aquesta metodologia seria útil, perquè on estarien els pares, no? Tu preguntaves pels pares de l'agressor, jo també, però en aquest cas serien els pares dels dos. Val? I per últim, i un tema que per mi és molt important i que és el tema de les víctimes no presents, seria el tema de la pornografia infantil. Val? I com accedim i com col·loquem això, no? Perquè no sé si una persona que ha estat víctima de pornografia infantil, que les seves imatges s'empolulen per aquí i per allà, podria viure bé davant d'una persona que s'ha lucrat, o no, però segurament s'haurà lucrat, amb un tema tan fastigós com és la pornografia infantil. Per tant, bueno, crec que el tema del bonisme és un tema que ens podríem passar de frenada, però jo intentava pensar en casos que nosaltres ens hem anat trobant i amb la dificultat que suposaria posar-nos al davant d'una persona o quin benefici podria tenir per tots dos. Val? A veure, jo estic d'acord amb tot el que comenteu en general. O sigui, només volia puntualitzar un parell de coses. O sigui, entenc, pel que deies a Àngels, el tema de la víctima. O sigui, jo entenc que quan fas de víctima substitutòria, evidentment la víctima real o no ha volgut, que és en el cas que plantejaves tu, que o no ha pogut, o no hi és, no? O perquè no es troba. Clar, en aquests casos potser la feina amb la víctima substitutòria doncs és més fàcil i hi ha una sèrie de preguntes que ja no ens cal fer-les, però sí que és cert que potser aquest plantejament de dir, val, si la víctima no vol fer-ho perquè realment està molt afectada, es té en compte si realment vol que ho faci una altra persona per ella? M'explico? I en qüestions així que comentaves també de la pornografia, que és veritat que és el que parlàvem abans, no? Són delictes molt greus que evidentment afecten moltíssim a qualsevol persona que treballi amb ells i a qualsevol persona que no treballi però que ho senti únicament, però també entenc que aquí potser la figura important seria la que s'ha comentat abans allà a la sala, no? De la víctima secundària, si no recordo malament. No? Que potser no és la víctima pròpiament, ni la víctima rehabilitada al cap dels anys, sinó que potser és una persona doncs, que s'encarrega d'una fundació, no? Doncs que organitza, que porta tot aquest tema, no? I que potser també podria fer la funció, no sé, eh? O sigui, en casos tan greus, plantejo la idea. I què més? Clar, el tema aquest també d'intentar evitar anar a un centre de menors, no? I que aquesta sigui l'excusa per dir que sí, per entrar en un programa d'aquestes característiques, sí, es podria donar el cas, evidentment en molts àmbits ens ho trobem això, no? Però jo també soc del parer i parlo ja des de l'experiència, que evidentment no té res a veure, però bueno, la comentaré més que res perquè us feu la idea. No? Jo quan dono classes a l'escola de policia, que entren tots allà voluntàriament, no? I evidentment estan fent un procés selectiu, allà tothom fa el seu paper, no? Perquè vol aprovar, evidentment, i tu ja saps, evidentment, que quan treballes valors, quan treballes competències de conducta, hi haurà un grup que dirà, què m'està explicant aquesta? No? Jo vinc aquí, i això a vegades també, o sigui, tu com a docent també ho saps, no? Que hi ha gent que potser és més reàcia, no? A tot el que tu estàs explicant i que intentes que interioritzin, però quan acaba el procés i veus que d'aquell grup, aquelles persones que en un principi semblaven també que no volien o que ho feien amb un altre interès i que t'acaben reconeixent o que acabes veient amb els seus actes que realment han absorbit una mica tota la idea que tu volies transmetre, doncs per mi ja és un èxit, no? I en aquest sentit igual, no? Vull dir, potser molts que comencen dient que ho faig per evitar això, després aprenen alguna cosa, també, i el ser efectiu. Vull dir que també s'ha de tenir en compte, penso jo, aquest punt de vista. Sí? Poniéndome en el punto de vista de las víctimas, me acuerdo de nuestro amigo y maestro Paco Duque, que tuvimos el privilegio de que nos formase en el servicio. Paco Duque fue uno de los psicólogos que organizó el tratamiento de víctimas del 11M desde el Hospital Gregorio Marañón, y él venía a decir algo así como que tenemos que trabajar con las víctimas para que dejen de serlo. Ser víctima es una circunstancia temporal de nuestra vida y no debería formar parte de nuestra estructura de identidad, ¿no? Entonces, uno de los riesgos que le veo a este programa, poniéndome en el punto de vista de las víctimas, es consolidar el rol de víctima a través de ese papel de víctima secundaria o profesionalizar ese rol de víctima, ¿no? Que de alguna manera, de forma involuntaria o indirecta, se consolide como un rasgo identitario.
han sortit, a mica en mica, han anat sortint, no?, aspectes que són com a tenir en compte, aspectes que no són només positius del programa, tant aspectes de posada en marxa, aspectes socials, aspectes de cara a l'infractor, aspectes de beneficis que hi podria haver però que no serien els beneficis on s'ubicaria, aquesta victimització constant, no?, d'una víctima per no sortir, és a dir, molts diferents aspectes. I ara ho posaríem amb la pregunta tancada, tal com ho heu fet, intentant que tothom del vostre darrere i del vostre davant pugui participar, que en trieu un. De tots aquests aspectes a tenir en compte, quin trieu? Per tant, és una paraula o una petita frase, no enrotllar-se, això està prohibit amb la metodologia, sinó de dir, per mi, doncs, aquest aspecte de doble victimització, o un que no hagi sortit, però triem un aspecte que diríem alerta. Si portem un programa de justícia juvenil amb víctimes substitutòries, què hem de tenir alerta? Quin element és essencial a tenir en compte? Ara ho posarem. Cuidar el rasgo tret identitari. Vigilar la professionalització del rol. L'has copiat. El mateix, professionalització del rol de víctima secundària. Sí, perpetuar el rol de la víctima, com ha dit Frank. Jo diria que no és algo aplicable ni molt menys a totes les víctimes. Jo me sumo a la Pilar i compta amb el buenisme. Vigilar molt la informació, sobretot, que li donem a la víctima real. Yo me he quedado con el compromiso que acabáis de decir y creo que ese compromiso, y por eso he dado hoy el sí, es lo que nos hace romper ese optimismo vacío y buenismo para pasar a algo positivo. No podemos evitar el delito, pero el compromiso nos puede hacer una parte educativa y educadora. Vigilar la prolongació de la persona com a víctima. No desatendre la víctima primària. La victimització. Jo també, no desatendre la víctima primària. Yo quería añadir que es algo que no ha salido y es que a veces los agresores son víctimas también. No oblidar-nos de com ho viu la víctima real, no? Aquesta opció. Que respongui a les necessitats de les víctimes, o sigui, que les víctimes secundàries participin perquè responen a les seves necessitats, no a les necessitats ni dels infractors ni del projecte, diguéssim. No oblidar-nos de la víctima primària. Yo lo voy a complicar un poquito. Corto, pero un poquito. Estic pensant a les víctimes de guerra. Tota l'estona, perquè no sé si entren, si podrien entrar, que és com podria potser ser un problema d'aquest programa, no? Que podria entrar, perquè hi ha diverses víctimes de guerra, no? que són com malos de la pel·lícula, no? Que van ser victimaris, però també les víctimes de guerra que van ser involucrades a la guerra involuntàriament. Jo vinc d'ex-Jugoslàvia i jo diria que sóc una víctima involuntària de la guerra. I, sí, i perquè jo vinc de la part mala de l'equip de la guerra. I he d'afegir només, quan vaig estar a Sarajevo em vaig sentir com victimari, si no hagués fet res, si estan en contra tot això. Disculpeu.
Jo el que veig és que s'hauria d'intentar evitar la doble victimització, perquè crec que moltes vegades la víctima primària jo crec que no entendrà aquest sistema i aquesta mediació que, de la que estem parlant aquí. Jo, per la meva part, tenia en compte i alerta amb els acompanyants. Bueno, jo és tenir en compte sobretot també les persones que estan a prop de la víctima primària i que a vegades pateixen durament el dany, com és l'exemple que ha posat la Pilar, no? Vull dir, què passa amb aquests pares, què passa amb aquests germans, que estan a lo millor també, vull dir, que no quedin desatesos, perquè sí, treballem amb, sobretot és l'atenció a la víctima primària, però alerta també amb les persones que estan a prop d'aquest patiment, no? I després, me preocupa també la possibilitat quan una víctima primària és un nen molt vulnerable, petit, diguem, doncs a vegades penso que pot haver-hi un element de protecció dels pares cap a aquest nano per no col·laborar en un procés d'aquestes característiques, no? Potser. I aleshores doncs, pensem en aquesta possibilitat, no? De què passa en aquests casos també. Jo abogaria i defendria el tema de la corresponsabilitat social, ciutadana, per poder menguar, no?, totes aquestes relacions tòxiques i poder també demanar als polítics que facin coses perquè el tema de la delinqüència i tot això baixi, no?, perquè cada vegada sembla que hi ha més, no? Jo vull tornar a trencar el bonisme com positivisme, canviar aquesta... El bonisme és bo, però hi ha el positivisme, perquè penso que el diàleg és la base de tot en la vida. I jo parlo d'un cas particular meu, que és... No, vull dir, mal sentit... No, però quan parlàvem del tema de... del tema del positiu, amb el cas, per exemple, que no s'ha parlat aquí, del tema de l'homicidi dels morts, de l'assassinat. Aquest cas és un tema que a tenir en compte. Jo prioritzaria a la víctima, però no olvidaria el benefici que el procés le puede infundir a l'agressor. Yo comento algo que me parece importante también dentro del proceso, que es la capacidad de gestionar o reconducir las emociones. Complicat triar-ne una, però agafaria la de l'Àngels, l'autenticitat de l'agressor, perquè realment no està davant de la víctima. No? Aquesta capacitat de poder posar-se en la situació de que realment té la víctima, que és complex. Bueno, como riesgo que se desdibuje el papel de la víctima directa. Yo destacaría como el principal peligro es la motivación que puede haber en estos procesos en la participación del joven o de la joven que ha hecho el daño o la ofensa para participar en el proceso. Normalmente cuando no hay víctima sustitutoria puede pasar un poco lo que comentaba la compañera anteriormente y va relacionado con el tiempo. La reunión o el círculo con víctima sustitutoria puede durar una hora o dos horas, pero el proceso de preparación para que esa motivación sea real pues necesita a veces mucho más tiempo. Yo diría que necesitamos societats educades, ho recollia, sabent que són educables. Jo destacaria el tema de la rigorositat, molt rigorositat en la metodologia, perquè aquí llavors crec que ja procurem per la victimització secundària, també per la cura de la víctima primària, etc. ¿Vale? Rigorositat en tot el que és l'aspecte metodològic i de procediment.
Jo ho deixo en dues preguntes en l'aire. Una és si és possible la mediació amb una víctima substitutòria, si en tots els tipus de delicte. I la segona pregunta en l'aire és si la víctima directa expressa, posa en manifest que vol una justícia més retributiva i vol anar a judici, és possible una mediació amb víctima substitutòria? Jo insistiré en el vèrtex professional, que em sembla que és el que ens reuneix aquí avui. Tots els casos poden ser assistits amb metodologia de víctima substitutòria si s'estudia el cas. La participació en el programa només en un benefici propi i egoista. Bueno, jo crec que en un model tan important com aquest és important tenir en compte l'efecte que tindrà a llarg termini i recuperant el que ha dit la Laura, com afectaran els referents socials que té el victimari. Poden ser els pares o amistats o tota la societat que l'envolta. Crec que tenint en compte les diferències de les percepcions de la realitat, que la realitat és única i a vegades la realitat de la víctima primària no pot ser diferent de la víctima substitutòria. Jo assenyalaria una qüestió que potser no és la principal, però que sí que des de la meva realitat laboral és la que veig més, que és la victimització de l'infractor o de la infractora. Jo faria una reflexió al voltant de la no deixar de banda aquells menors reincidents que en algun moment donat puguin dur a terme processos de reparació. A mi se'm planteja el dilema de que quan la víctima expressa d'una manera directa que no vol participar ella mateixa en un procés de mediació, ni que vol que l'infractor, la persona infractora, hi participi o el tiri endavant. Quin és el posicionament que hem de tenir de respecte en aquesta proposta, diguéssim, de la víctima? Bé, gràcies. Jo entenc que ens toca, malgrat el bonisme i tot plegat, ens toca fer prevenció. Som menors i per tant aquest és un fet, diguem-ne, i si és una mediació amb el mètode que esteu explicant aquí, diguem-ne que jo desconeixia, per entendre'ns, doncs em sembla fantàstic. No? Jo avui pensava, i he pensat tota l'estona mentre anava parlant tothom, avui ja justament s'està produint en aquests moments un judici, que és el judici del cas Pilla-Pilla. No sé si esteu a la UAI, no? Bueno, doncs en aquest cas jo posant-me en el paper fins i tot dels agressors, doncs penso que sí, que s'ha de portar endavant, ni més ni menys, sigui diguem-ne les persones afectades o la víctima primària, com la substitutòria, com a les persones que agredeixen, com els infractors o infractores. Per tant, sí. Un perill podria ser deixar de veure l'agressor com un menor i etiquetar-lo com a agressor i no tenir en compte les seves necessitats. Hay varios obstáculos, pero yo me quedo con uno que es el que tenemos poco aquí ahora, el tiempo. A veure, dintre dels obstacles, jo penso com el company que ha dit que s'ha de fer un bon anàlisi de cas, si fem un bon mapatge, el que hem de fer és incloure la transparència, tant amb la víctima com amb el victimari. Per mi seria important que el procés sigui autèntic tant per les víctimes substitutòries com pels infractors i que no hi hagi una perversió d'aquest procés. Tenir en compte la víctima directa afectada en el cas i que realment la víctima substitutòria pugui entrar en aquest procés sense revictimitzar-la
I per descomptat que la víctima real doncs, sàpiga d'aquest procés i els beneficis que li porta i que li pugui ajudar també. Moltes gràcies. Ara vindrà l'última pregunta. Aquesta és una vegada per anar acabant, com deia el Jacinto, que no tenim tant de temps. És molt interessant quan es fa un cercle d'aquestes característiques perquè es fan preguntes i tothom respon allò que vol respondre i això és el més interessant. Es fan referències a persones que han dit coses que no les han dit, a vegades les ha dit la del costat i això també és interessant perquè ningú s'ha d'apropiar de res en un cercle, ningú s'ha d'apropiar ni dels coneixements, és que això ho he dit jo, no, s'ha dit en el cercle i això és l'interessant. S'ha fet una pregunta, però jo tenia ganes de respondre una altra cosa i això és interessant. La limitació del cercle sempre és el temps. No deixem tot el temps per expressar-se, aquesta és la incomoditat més gran. Però la llibertat està en no pensar-se que tot el contingut que hi ha aquí no és de tots. Per tant, ara farem l'última pregunta, després tancarem, però tot el contingut que es diu és de tots, perquè l'hem fet aquí amb una experiència única. No és repetible, es faran altres cercles, es faran d'una altra manera, més divertits, menys divertits. Aquesta és única, és una experiència en la que hem participat i d'alguna manera, encara que sigui molt curt, hem pogut dir alguna cosa als que volíem dir alguna cosa. Per tant, entrem ja en l'última pregunta, que només la farem ja en el cercle petitet per anar acabant. I l'última pregunta és... Després d'haver escoltat a tothom, i per això era important aquest moment d'escolta, que diem, és que a vegades ens costa molt, i quan pensem, ui, ara haurem d'escoltar a totes les persones que estan aquí, 80 persones haurem d'escoltar, doncs sí, podem escoltar 80 persones, és un exercici bo escoltar el que diu tothom, amb interès. Per tant, ara després d'haver-nos escoltat tots, ja us pregunto, amb els que esteu com a representants experts al cercle, un sol aspecte essencial per dur a terme correctament un programa de víctimes substitutòries, des de cada posada, des de cada visió personal. Aquí torno a dir que enganxeu la vostra persona amb el vostre rol com a experts aquí i ens digueu algun sol aspecte que portaríeu, amb el que portaríeu a terme, és a dir, què hem de tenir en compte per portar-ho a terme. El minut ja comença. Ah, quan jo vulgui. Quan tu vulguis comença el minut. Saps, jo no és trampa, jo crec que no és trampa. Jo pensava que a la volta també arribaria aquí i el que diré serà el que volia dir en la volta. Jo crec que les iniciatives com aquesta han de tenir data de caducitat. Això no vol dir que no es mantinguin en el temps, però que tenen un començament i un final. Això ho he dit alguna vegada, he insinuat aquestes coses a la llarg dels meus comentaris. Jo crec que l'assaig i error és inevitable. Vull dir, vivim sempre d'assaig i error. Ara bé, això no és una justificació, o no ha de ser-ho. L'eclecticisme ja està superat. Vull dir, hi ha metodologies que superen l'eclecticisme i aleshores en aquest sentit ens hi hem de ficar. M'ha agradat molt el que tu has comentat sobre tot el que s'ha dit, jo m'hi apunto i ho signo. Una amiga deia el rigor, la rigorositat era important. Jo aquí afegiré, rigor flexible. I acabo, intervenció suïcida, com les nostres, no? Suïcides en aquest sentit creatiu. Molt bé, doncs ja que estem en un procés d'elaborar una guia, doncs jo en aquesta guia m'agradaria que fos possible afegir un capítol en el que es fes el mapatge de totes les persones que d'alguna manera estan afectades pel conflicte, perquè això els que hem fet coses de conflictologia sabem molt dels personatges primaris, secundaris, col·laterals, doncs de tots, per poder tenir-ne cura. Crec que l'aspecte de tenir cura de les persones és imprescindible. Víctimes, victimaris, primaris, secundaris, pares, mares i totes les persones que estan al voltant. Doncs un capitolet pel mapa de les persones afectades per poder tenir-ne cura. Recullo el tema de que com que és una guia ha de tenir rigor, hi ha d'haver tota la metodologia
però un rigor, aquí m'ha encantat perquè la tenia apuntada, que sigui flexible, però flexible en el sentit d'ajustat a les situacions en cada cas. És a dir, el que no pot ser és que tinc jo mal de cap i aspirina per tothom. Vull dir que l'aspirina l'hem de tenir disponible per tothom que tingui mal de cap, però no perquè jo el tingui en aquest moment, és el moment de prendre en tothom. Per tant, aquesta flexibilitat d'ajustament a cadascun dels casos. Per tant, serà una guia potent. Bueno, pues yo básicamente lo que ha dicho ella es centrarnos bien, es decir, en, sobre todo que salgan bien bien paradas las tres las personas que intervienen, la víctima sustitutoria, la víctima directa y lo que es el agresor, y sobre todo pues ver bien desde una perspectiva global y transversal la situación social, familiar de las tres personas y a través de ese trabajo poder establecer pues si tira por aquí, si tira por allá, pero claro, eso es mucho trabajo, mucho tiempo y bueno, pues tiene tela, o sea, felicidades y porque vaya, habéis tenido bastante valor en hacer esto, porque es un trabajo increíble y no sirve para algo esto ya me sirve para el resto, no, es que cada caso es un mundo y ya no solo el mundo, la situación, sino esas tres personas que además implican a lo mejor su familia, etcétera, etcétera, lo cual implica un trabajo exhaustivo y bueno, y sobre todo ponerle ganas, que eso sobre todo se nota, porque si haces un mal trabajo y atiendes mal a las personas, apaga y vámonos. Gracias. Sí, como relevante, pienso relevante, la línea de corte. ¿Quién puede o no puede entrar en un proceso con víctima sustitutoria? Hablo desde el punto de vista ahora del menor, no de la víctima. Proceso de selección, y como ya dice la palabra proceso, pues esto tiene que estar en manos de los profesionales, pero como relevante, reitero y acabo, la línea de corte. Creo que me reservo para el final, porque comparto todas estas reflexiones, creo que el poderlas escuchar, yo no sé al resto, pero es un... da un cierto placer y satisfacción poder poner sobre mesa elementos a tener en cuenta. Y bueno, jo, com que els que s'han dit, evidentment, la rigorositat en el treball que es faci és essencial, i crec que els altres estic d'acord amb el que s'ha dit, i jo focalitzaria més en com elaborem una bossa de víctimes. Com elaborem aquesta bossa? Qui selecciona que aquesta víctima que ara no vol participar pugui participar més tard? I per què? I com? No? Qui selecciona? Com es selecciona? I com? No? Perquè crec que la preocupació de la professionalització del rol de víctima és la que ha sortit, però a mi també era un dels temes que més em preocupaven. Com elaborem aquesta bossa? Val, a mi se'm presenta una pregunta que és com sempre m'agrada acabar tot, amb més preguntes que respostes, que és i després què? Es fa un seguiment? No es fa un seguiment? Com sabem quin efecte ha tingut? Què li ha passat a aquesta víctima substitutòria? Ha estat positiu? Si no ho ha estat, hi haurà un recolzament? No l'haurà? Les persones que han participat com a professionals, si el tema no ha sortit com volíem perquè el seguiment ens diu que no, tindran una supervisió, tindran... Bueno, ens sortien preguntes. Doncs jo també anava una mica en la línia que ha comentat la companya respecte a qui... a qui se li dona la responsabilitat de ser agent derivador de víctimes secundàries. És un tema que em va comentar la Maria, si nosaltres com a cos policial, no? En aquest cas Mossos, però bueno, qualsevol altre cos policial local que sigui policia catalana, si es podia fer càrrec de localitzar doncs, això víctimes, nosaltres que tenim contacte diari, no? Amb molta tipologia de víctimes, si podríem ser derivadors. Clar, això és un tema molt delicat i sincerament, i parlo a títol personal, i també que sé que per alguns comandaments amb els que hem pogut traslladar doncs, aquestes inquietuds, no, Maria? És delicat perquè nosaltres quan actuem sempre és l'inici del procés. Vull dir, nosaltres sí que comencem la fase d'instrucció, obrim un atestat, atenem a la víctima, intentem fer la primera contenció,
evidentment intentem que sigui la nostra prioritat, doncs, que aquesta assistència sigui de qualitat. La formació dels policies és i està orientada perquè sigui així, però hauríem de fer la valoració, és aquest moment, potser, per, clar, nosaltres no tenim resolució judicial, nosaltres no sabem res del procés a posteriori, o sigui, sí que actuem com hem d'actuar, ja sigui amb una detenció, ja sigui amb un procés d'investigació que obrim amb un presumpte autor, i evidentment l'atenció a la víctima, que només en els casos de violència de gènere és quan hi ha un seguiment que podria durar anys, tot i que sigui telefònic, amb aquestes víctimes, que potser se m'ocorreix que seria l'únic cas en el que passat un temps podem veure que la víctima doncs, ha fet el seu procés de psicològic o ha fet un no sé, o ella mateixa doncs, la seva vida doncs, ha continuat, no? I manifesta que no vol ni tan sols el seguiment de la policia, i potser seria un cas, però a grans trets és difícil, no? És difícil perquè emocionalment també estan molt, molt afectats en aquell moment i potser no és el moment de plantejar un tema així ni molt menys. Sí, un minutet. Només això, només això, que potser seria important valorar realment quins són aquests agents o en quin moment del procés i quins són els especialistes o experts que es dediquen doncs, a fer aquesta derivació, a plantejar aquest tipus de procediment. Sí? Después de haber escuchado a mis compañeras y compañeros, pues yo destacaría tres palabras. Oportunitat, sanació i optimisme. Ara ja acabem. La roda és quan continuaria. Per nosaltres, en el treball, la roda començarà a partir d'aquí, amb totes les aportacions, perquè ara és quan, de fet, no, anaven sortint dificultats, potser encara més que les dificultats per poder començar a treballar i ens hi quedaríem més, però normalment aquest és el punt de frustració de tot cercle, el punt de frustració que he volgut, Francesc, que també el visquéssiu. Hi ha una pregunta que només la responen ells. Ells tenen un punt de frustració perquè vosaltres responeu amb més temps i per tant tots tenim punts de frustració. I per acabar, doncs acabem el cercle amb la Mària. Bueno, la verdad es que convivim els silencis de les víctimes. No em vaig estendre, no me estenderé mucho, tranquila. No, estaba escuchando, perdón, lo diré en castellano porque me saldrá más fácil y más rápido. Escuchar a todos los profesionales opiniones sobre las ventajas y las debilidades que puede tener este programa, esta guía, nos va a servir o nos puede, esperamos que nos pueda servir para tener mucho más en cuenta a todo tipo de víctimas, porque al fin y al cabo es lo que trabajamos, ¿no? Con muchos tipos de víctimas. Y no he querido expresarme en ningún momento porque la verdad es que no he sentido la necesidad. Y ha sido un diálogo muy fluido, muy claro y muy conciso y me parecía que interrumpir tampoco iba a añadir mucho más que la dificultad, que esto es lo que sí que quería aportar, la dificultad con la que nos encontramos cada día por intentar ser rigurosos y tener que flexibilizar en cada caso. Doncs acabem aquí aquesta etapa de la jornada. Ara ja farem, em sembla, no? La Laura, sí. Farem, ja tanquem nosaltres el cercle. Moltes gràcies a tots. Tothom ha estat molt disciplinat. I què? És tres minutets. Sí. Val. També ho fem en els processos reals. El que passa que al final s'obre, però no ho podíem obrir ara perquè som masses. Per tant, ens quedem en aquesta sensació d'estar tancats, però si us serveix de consol per nosaltres que estem treballant amb això i per l'equip, això el cercle continua. I per tant, és quan comença a rodar, de veritat. Gràcies a totes les vostres aportacions. Totes són extraordinàriament interessants. No n'hi ha cap,
un sí o un no és extraordinàriament interessant. A veure, sabem això i això ho hem comptabilitzat tot. I si no, ens ho han gravat. Molt bé.